Benvinguts a l'aula del territori efervescent. Avui us volia explicar les varietats principals de raïm que hi ha al Penedès per elaborar vins escumosos. Principalment són tres varietats: el macabeu, el xarel·lo i la parellada. Sempre l'he sentit dir en aquest ordre perquè jo la meva deducció és perquè primer escull el macabeu, després escull el xarel·lo i per últim la parellada. I llavors és una deducció que m'he fet jo perquè sempre ho he sentit d'aquesta manera. Després d'aquestes tres varietats, la tradició és de fer un cupatge, perquè cada varietat li aporta unes característiques diferents, que unes tenen més potència. Per exemple, el xarel·lo és una varietat que té més potència, el macabeu és mig-mig, i en canvi la parellada és molt més fineta, més delicada, que ajuda molt a contrastar la potència que té un xarel·lo. Així, jo avui us he portat tres vins perquè pugueu veure què et dona cada varietat de raïm, i després ja veureu a l'hora de tastar un vi de cupatge què ha anat aportant cada producte. El primer, com he dit, el macabeu, que és el primer que escull, que normalment surten aromes de poma, doncs us presento el A.T. Roca Vinyes Velles. És un macabeu del 2018. El vi base ha estat una mica passat per barrica i després ha tingut una llarga criança. Tots són vinyes al voltant de Sant Sebastià dels Gorgs, on hi ha el celler d'A.T. Roca, i ens trobem un vi, doncs això, amb notes que he comentat de poma, una mica de poma al forn, alguna vainilleta que ve de la criança, i després en boca una bombolla fina, però que et persisteix i que et va botant una miqueta sobre de la llengua i sent un producte complex, i podem veure que és una varietat de macabeu. Després el xarel·lo, que és la varietat que només la tenim aquí al Penedès, i per mi és molt difícil trobar xarel·los monovarietals, perquè és una varietat que té molt de cos, molta estructura. Llavors, per poder elaborar grans vins de xarel·lo necessitem, jo dic, treballar aquesta varietat, que vol dir o passar-la per barrica, o que el vi base sigui de diferents anyades, o donar-li molta llarga criança. I, per exemple, us he preparat amb aquesta selecció el Maria de Maria Rigolordi, que és un gran reserva de molt llarga criança. Concretament aquesta ampolla és de l'any 2017, o sigui, estem en més de 7 anys de criança, i llavors la criança l'ha fet amb tap de suro, que el tap de suro el que fa és una mica de microoxigenació per anar afinant i anar traient la potència que pot tenir aquest xarel·lo, i ens trobem un producte molt fi. I sempre jo dic que el xarel·lo, els aromes que en surten quan és més jove són uns aromes com anissats, que recorda entre anissats i vegetals, que seria el fonoll, que és per mi, quan oloro un vi de xarel·lo, per mi em porta als camps d'aquí al voltant de xarel·lo, em porta pels camps d'aquí al voltant on als marges hi ha fonoll, hi ha els cargols que estan allà, que estan passejant o estan menjant aquest fonoll, i per mi és una mica l'aroma característic. L'únic que aquí, al ser llarga criança, també trobem els torradets de la criança. I per últim, a la zona més plana, al voltant de Sant Sadurní, hi ha molt poca parellada. Sempre demanem, les bones parellades venen d'altitud. I concretament aquest és un vi escumós, és un corpinat de Mas de la Becerola, que és del Pla de Manlleu, a més de 500 metres d'altitud, que són ja les muntanyes al voltant del Montmell, que aquí veiem realment el que és la parellada, que és una varietat molt fineta, de molt poca graduació, i que també té una bombolla molt fina que s'acaba una miqueta més ràpidament. I aquest és quasi el percentatge principal, és la parellada, i té una miqueta de macabeu. També allà, a la zona del Pla de Manlleu, també la parellada se l'anomena muntònec o montonega. Això ja cadascú l'anomena d'una manera diferent. Es diu, i també hi ha qui diu que és una variant de la parellada, que la muntònega és una miqueta diferent, que té una mica més de pigmentació, però al final el resultat amb els vins escumosos, el resultat que et dona és molt petit, encara que sigui una parellada o sigui una muntònega. Doncs aquí ja tenim una selecció de 3 vins de 3 varietats importants al Penedès perquè podeu veure una mica l'essència d'aquestes varietats i després, amb la majoria de productes que són de cupatge, veure quina influència hi té. Salut i bombolles!